Vine, Titi, vine cap aquí. Què passa? Què vols, xata, què vols? Per què no fem coses lletges? Eh? I liguem un porro. Oh, tu... Despulla't, Pep. És que... Soc tímid, ja fa molta vergonya. Estàs bo, tio. Mira, Pep, per què no anem sota d'aquella figuera? Sí? Va ser plantada pel meu avi, i sota d'ella es veien cada tarda amb l'àvia. Bé, doncs, anem-hi. Sempre m'han agradat molt les figues a mi. Encara que els hermanos salesianos em deien que això de les figues era pecat. El meu besavi era el timbaler del Bruc. Ell va fer fora els francesos d'aquí. Ah, sí? Saps el que hagués tingut que fer el teu besavi? No. Què? Doncs mira, si en lloc de tocar el timbal hagués tocat els dallonses, ara serien francesos, tu. Vinga, anem a fer plans, mira. Si tu poses els peus al coixí i el cap a baix, jo em poso capiculat... Nen, això és del Kama Sutra. Ah, i com ho saps tu, això? Els peus, el coixí, el cap a baix i tot l'altre pel qui s'ho guanyi. Podríem fer una Catalunya nova. Xata, anem per feina, doncs. Sí. Lluïsa, tot el plan per terra. Anem, escala foc. Sento, escala foc, mira, darrere el Tibidabo, tu, truqueu al 091. No, home, no, truqueu a la Guàrdia Civil. Què cony, truqueu a la Iconya, home, que vindran els bombers. Macià! Tots aquests que dieu sempre arriben 3 hores tard, no pot ser això. S'ha d'avisar la Generalitat. Adéu, Cuca. Marc, anem per feina, vinga. Salvem la senyera! Salvem la senyera! I si truquéssim al Federico Gallo? Són els francesos que es volen cremar les escaroles! Conyo, això és l'obra encara del Felip V, tu! Viva Martín Pancho Villa! Arriba les harmonies! Arriba! Josep, encara podeu salvar-ho tot! Nena, com al Vallès no hi havia res. Pep, vine, de pressa. Què passa? Què passa? Sempre vens amb presses, tu. Mira, Un dia és el 5è de cavalleria dels Mossos d'Esquadra. Ja són aquí. Són ells. Per fi estem protegits. Bon dia, noi. Bé, xata. Malgrat el que em van dir els hermanos salesianos, l'assumpte de les figues... Han intervingut Antonieta Puigferrer, Oriol Lluc Ferratells, Marc Pujols, Mireia Junceda, amb la col·laboració especial de Macià Puigdengoles. Direcció, Frederic
Lluc. Aquesta pel·lícula ha estat produïda als estudis del musical psicostètic, especialment per a tots els països de parla catalana.